No m'ho he fet mai amb un americà, saps? Per tot això jo em torne a Amèrica. Amèrica? En tren? Gràcies. Archibald! És que necessito entrar, passar l'andanàs molt important. Sense bitllet no es pot. Seguretat! Tu eres el mèdic del campus o del bosc? Archibald! Casa d'en mi. No ho sabia, el fill era nostre. No, què dius, que els permisos? Si ens casem, no necessitaràs visas de turista i podràs acabar el maleït documental. Oh, happy day. Oh, València, ja anem again and again. No, en el Xàpic avisem. Aquí, espera, que tinc la solució, vaig a casar-me amb tu! Ara que encara es pot, Archi! Puto gay.